el fet, per exemple, aquest any pràcticament arribarem a quasi, o potser sobrepassarem els 100 milions d'euros d'inversió en jugadors de futbol, doncs n'és un exemple, no? I ho hem fet perquè podem fer-ho, perquè ens ho podem permetre. Aquesta plantilla actual sabem que és la millor del món. Jo a vegades penso en posicions del camp, no? És difícil trobar millors jugadors a altres equips, és molt difícil. Tenim els millors i també els seguim mantenint. Les renovacions doncs, de Neymar o de Busquets o de Mascherano o aquesta que deia de Sant.